que s'estima molt poc quan diu que no tindria dret ni a existir? Oh, jo crec que sí. Però a veure, No veig cap funció. Escolti, soc un home de 65, 66 anys. Però per què no tindria fills? Expliqui-m'ho, que m'ha deixat molt preocupada. Per què? Sí. Això, nois, és molt profund. Hauríem moltes hores. Sí, home, però... Estaríem discutint, estaríem sospesant, miraríem pros, contres... Escolti, no tan llarg, però, per exemple, vostè què passa, que està descontent del que ha rebut dels seus fills? No, és el que havien de fer. Com? Vol dir que està descontent, però ells han fet el seu camí. Escolti, si estic encantadíssim que facin el seu camí, que arribin encara més amunt. Però vostè una cosa. Esclar. Jo soc dels que no em queixo. Em queixo a mi mateix per dintre. No em sent ningú a queixar. Doncs vaig a dir-li que és vostè un bon pare, És vostè un bon pare. Ho dubto. Sí. Ho dubto. Des del moment que es queixa per dintre i no porta la seva queixa cap a fora i els hi permet fer el seu camí, encara que vostè hi ha coses que li dolguin, és que vostè entén que ells l'han de fer el seu camí i en aquest sentit vostè és un bon pare, senyor. També tinc una malaltia incurable i no em queixo mai. Cuidado. Això és un sadomasoquisme, O sigui, fixi bé, vull acabar que hi ha molta gent que s'espera més que jo, que s'esperin. Soc una persona que estic invàlid, o semi-invàlid, però sóc una persona que treballa molt més que molta gent de 18 anys, però faig una professió que m'agrada, estic treballant, estic treballant. Soc decorador, soc dissenyador i arreu del món tinc projectes meus. Escolti, digui'ns el nom. I si no fos això, possiblement hagués pres una altra determinació. És l'única cosa que em lliura, que trobo agradable a la vida. No econòmicament, no d'això. Com a realització personal. No, m'ajuda a subsistir. Possiblement m'agradaria fer com vostè, la senyora Ros del psicòloga, o com la senyoreta aquesta que escolto cada dia a l'emissora, no? Perquè m'avento amb totes les coses, soc bastant extrovertit. Escolti, doncs jo crec que ens ha de dir el nom, perquè quan veiem un disseny seu... Jo estic darrere de molts senyors que fan dissenys, encara que estic a l'Aràbia Saudita Verge, i jo sóc el que faig, els altres firmen. No. Bé. Vaig de negre que deia Alejandro Dumas, però no em queixo. De totes maneres, li agraïm molt que ens hagi trucat i el felicitem per aquest optimisme. Jo sóc anònim. Jo a vostès els truco moltes vegades. Molt bé, doncs moltes gràcies. Bon dia. Encantat. Emília Ros, com sabem que un fill se sent comprès? Com ho podem saber? Perquè, esclar, aquí només estem parlant de la part dels pares, com acostuma a passar gairebé sempre. Sí. Però com sabem que un fill se sent comprès? Mira, el que passa és que tot arbre té la seva arrel. I també aquest abundós i frondós arbre de la incomprensió paterna, jo penso que projecta la seva ombra desvitalitzadora sobre masses de fills. No parlem de pares de fills ja crescuts, nens o adolescents, perquè sembla que quan es parla d'entendre els fills, tothom mentalment pensa que és quan fan el canvi, a l'adolescència. No va per aquí. Entendre un fill s'ha d'entendre des del moment que neix. Parlem de la necessitat d'entendre el fill fins i tot abans de néixer, quan la mare, sentint la manera que té cada nano de moure's dintre d'ella, fa partícip al pare, portant-li la mà i dient-li les seves sensacions que ella li explica. Parlem d'aquesta particular manera de ser de cada fill. I això s'ha de començar des del dia que es neix. Per una altra banda, tu saps, Emília Ros, que hi ha fórmules com màgiques, no?, per tot, més en aquesta societat tan tecnificada. Però no sé si es pot dir el mateix pel que fa a les relacions entre els pares i els fills. No sé si hi ha com una cosa així molt específica sobre el comportament dels pares per entendre els fills. No sé si cal fer alguna cosa especial per demostrar que es comprenen els fills o per entendre els fills. El que deia aquell senyor, que ell creu que és la carrera més important, i jo penso que sí, més que ser president d'un govern, més que ser ministre i més que ser-ho tot. No? Per entendre uns fills cal realment només estimar-los. I llavors cal posar-se sempre, per intentar entendre'l, en el lloc del fill. Però ja posar-nos, repeteixo, des de que neixen. Ens hem de posar en el lloc del nadó, en el lloc del nen petit, en el lloc del noiet, i en el lloc de l'adolescent, i fins i tot en el lloc de l'adult, com deia aquest senyor que ara ha trucat, que ell hi ha coses que potser doncs, ells fan el seu camí, però ell no diu res. Però probablement perquè aquest senyor es posa en el lloc dels seus fills i pensa que ell, si tingués l'edat d'ells, potser faria el mateix. És a dir, hem de tirar la pel·lícula enrere i pensar: què deu sentir ara el meu fill? Com em sentiria jo si estés en aquesta situació?
Com em sentiria jo? Però posar-nos en el jo nen, no en el jo adult. No mirar el fill des del lloc de pares, des d'un lloc d'autoritat. Ara bé, el que és molt important és que no es tracta de confondre's amb el fill, perquè el fill té la seva pròpia identitat. I si d'això no ens n'adonem, llavors sí que correm el perill de comprar-li aquells reis al fill, el tren elèctric que nosaltres hem somiat quan érem petits i que no hi vam poder jugar, i llavors posar-nos nosaltres, quants pares hi ha que ho fan encara, i que el nen només miri, perquè el pot trencar. O comprar-li a la nena un joguet, una nina meravellosa, i després, com tantes nenes els ha passat, avui dones, no?, posar-lo al lloc més alt de l'armari perquè la nena no ho pugui agafar, no ho pugui tocar, i dir, no la pots tocar perquè si no la trencaries. Passa això encara. Encara passa. Hola, bon dia. Hola. Sí, senyor. Hola, què tal? Mira, bueno, dir-te només dues coses, no? Perquè, esclar, és extens el tema i ens extendríem molt, però fixa't tu, una mica que ja la psicòloga ho has donat abans, és una pena que els fills es rebin amb una premissa de paquet de problema. Vull dir, això és lamentable, no? Quan tu sents parlar els crius, la gent sí, és que jo, pues, parlen com els crius els hi pesen molt. Bueno, aquesta gent s'ha de plantejar la paternitat seriament. Veritablement, si jo no rebo el meu fill com una cosa important, com un esdeveniment meravellós amb la meva vida, doncs noia, no n'he de tenir perquè no seré mai un bon pare. Perquè, evidentment, la manca d'amor és implícita amb això que te va tan mal. És com quan has de fer una visita amb algú que no t'agrada, doncs et cau malamentíssim. Vull dir, això és molt important. Jo sí que recalcaria. I després una mica dir-te que jo sento que els psicòlegs tenen part de culpa amb quant la dedicació del temps, perquè tu com a psicòloga saps que últimament es diu molt, no importa la quantitat de temps, importa la qualitat. I amb això hem arribat a un sistema de qualitat tal, doncs mira, una horeta a la setmana és una qualitat extraordinària. És una píldora, no? Que sí, escolta, però d'una qualitat que val per aquest de tota la setmana. I una mica amb això, jo crec que potser aquesta escola psicològica s'està refent, s'està replantejant, però tu saps que fa 10 anys això era el pan del dia. No importa la quantitat, qualitat de temps. Sí, el que passa és que ens en anem sempre als extrems, no? O abans tot o ara res. I realment sempre l'equilibri està en el mig, no? I això és el que passa, que moltes persones no saben trobar aquest just equilibri, aquest donar ara i no donar tant i després donar una mica més en els fills. Gràcies, senyora, per la seva trucada. És un plantejament bàsic, de fet, el que feia la senyora, parlar de fills com a problema. Això ja és el primer error, no? Sí. I vostè què vol dir? Bon dia. Soc jo? Sí, senyora. Bé, mira, jo el que voldria dir és que, m'he decidit a trucar quan he sentit aquest senyor que diu que si pogués no els tindria. Sí. Jo, si pogués, en tindria més dels que he tingut. Per què? A veure. Bueno, a mi m'han preocupat moltíssim. He necessitat el consell del psicòleg, també, amb els meus fills, perquè han estat uns nanos molt intel·ligents, superintel·ligents tots dos, i m'han donat molts problemes, i he tingut que lluitar, i inclús, el problema amb el pare. Perquè, clar, és el que diem. És a dir, que no hi havia igualtat de... Hi ha una feina a casa i els fills no volen fer aquesta feina, no? És un problema greu i és un problema que es planteja precisament quan l'home es planteja tota una sèrie d'altres problemes per l'edat i els fills en tenen molts, perquè a l'edat de 16, 17, 18 anys, quan han de decidir què és el que faran, és un moment dels més greus per la canalla, per la joventut, crec jo. Llavors, jo crec que he aconseguit bastant, després de tot el que sento. Ara ho puc considerar, perquè els meus fills, el petit ja té 23 anys, puc considerar que he estat bastant bona mare, bastant. Penso que bé, el problema principal és que la gent es plantegi tenir fills com un problema, que és el que deia aquesta senyoreta d'abans. No es pot plantejar així. Vull dir, els meus pares no tenien estudis i van ser uns meravellosos pares. Esclar, no cal tenir estudis, i de vegades els estudis... No, em refereixo, i vivien en una zona rural i tot el que vulguis, però ells, bàsicament, què és el que hem rebut nosaltres dels nostres pares? Una gran quantitat d'amor. Esclar. I quan hi ha aquesta gran quantitat d'amor es troba la solució als problemes. Totes.
Jo crec que bàsicament ha de ser aquí. Lo d'una gran confiança al fill. Jo he usat això sobretot. Per això vostè diu que no li importaria tenir més fills, encara que ha estat difícil per vostè, perquè considera que el fruit aconseguit... Realment sóc una mare desaprofitada dintre de tot, si he set bona mare. Vostè sent que té més per donar, que pot donar molt. Exacte. Molt bé, senyora. I és per això solament. Doncs li agraïm molt que ens hagi telefonat aquest matí. Bon dia. Adéu, bon dia. Hi ha vegades, Emília Ros, de fet, que els pares no entenen els seus fills. I si no hi ha una raó específica, doncs vas a raure el comentari genèric. Mira, és que no s'entenen perquè són generacions diferents. Sí. No sé si això és exacte o no es pot generalitzar d'aquesta manera. No sempre hi ha alguna cosa específica. Sí, i el que passa és que ens agrada sempre doncs, anar-nos a llocs comuns, no? I citar coses que ja s'han dit, no? Normalment als pares de vegades els és difícil entendre els fills perquè tenen un concepte equivocat de paternitat o de maternitat. Allò de el pare és el que mana i evidentment qui mana no té per què entendre el seu inferior. O el pare és qui treballa, que és el que ha sortit abans. Llavors, un home, per exemple, es considera bon pare doncs només perquè porta els seus diners a casa i a més perquè els dona a tots. Què passa? No dona companyia als fills, no dona, el que han dit tants, confiança, no parla amb ells i, sobretot, confia l'educació del fill, pensa, encara que no ho pensi, ho fa, que és cosa de dones. I amb això no dic que els nens no hagin de ser educats per les dones, sinó que el que necessiten és l'educació i l'amor del pare i la mare. També les dones pensen coses ja molt dites, que la mare és qui cuida i atén el nen. Sí, hi ha moltes mares que ho fan, i ho fan molt bé, però només fan això. Cuiden, com jo diria, veterinàriament a llurs fills, és dir, atenen les seves necessitats bàsiques, menjar, dormir, neteja, però res més. També hi ha pares que no poden entendre els seus fills perquè ells no van ser entesos i no es volen molestar. I pensen que això no es pot donar entre pares i fills. Si es fa un esforç, es pot donar. També hi ha pares que no poden entendre els seus fills perquè no pensen des del moment que el fill neix que és un ser humà. El veuen només com una cria d'home. I inconscientment influenciats per la religió, que deia allò de la edad de la razón, hi ha pares que pensen que els seus fills ni senten, ni entenen, ni veuen, ni pensen. Bé, pensen que des que neixen no tenen intel·ligència, que són coses. Perquè hi ha una cosa molt important, i és que la majoria de pares no s'han plantejat la responsabilitat, no s'han plantejat que realment educar un fill és una cosa de responsabilitat i de prendre-s'ho molt seriosament. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Hola, vostè truca? Sí, des de quin lloc truca a Catalunya Ràdio? De Barcelona. Des de Barcelona, digui. Quina edat és la seva, m'ho pot dir? 25. 25. Sí. És mare? No soc mare. O sigui, parla com a filla. No truco tampoc com filla, encara que tindria molt a dir, però jo truco perquè em preocupa un nebot que tinc. Sí. Aleshores, aquest noi té 3 anys, no li manca, com dèieu vosaltres, de res, a nivell material. De coses, material, però jo penso que li manca molt afecte. És una persona que es passa 10 hores a la guarderia i quan no és a la guarderia amb persones que no són les seus pares. Clar. Aleshores, jo vull preguntar, això com et pot afectar el nen? I com pot ell sortir-ne d'això? Perquè, clar, vostè ja se l'emportaria, que sí? No podria fer-ho. Jo sí, clar, però no podria fer-ho. Sí. Molt bé. Doncs gràcies per la seva confiança i intentarem donar-li com a mínim una resposta o un apunt de solució. Bon dia. Bon dia. Jo penso, senyora, que vostè amb el que està preguntant ja s'està responent, perquè està dient, i vostè ho veu molt clar, que a aquest nen li manca afecte, li manca companyia. Aquest nen està passant contínuament de guarderies a cuidadores, a cangurus, i llavors el que passa és que el nen no pot, d'alguna manera, formar la seva personalitat en relació amb la seva mare i amb el seu pare. El nen necessita, des que neix, algú que l'entengui, i que l'entengui des del primer dia.
I des que neix necessita una sola persona, sigui mare, sigui àvia, però sigui qui el comença a cuidar. Perquè és en relació amb aquesta persona, amb la seva relació d'amor i de llenguatge, que ell va configurant la seva estructura psicològica. Si no hi ha això, serà un nen força desestructurat i que, evidentment, tindrà problemes si no els té ja ara. Com es pot arreglar això? Doncs, miri, jo diria que acudissin al psicòleg no al nen, sinó al pare i la mare. Que aquests pares es poguessin conscienciar, que poguessin parlar potser de les seves dificultats amb entendre aquest fill. Potser, ja dic, té molt de material, però no ho sé, és un nano que no l'han esperat a gust, que potser és un destorb per ells en aquest moment. No ho sé, el que passa en aquesta parella, però sí que jo diria que la solució del fill està en que els pares aprenguin o puguin entendre què és ser pares i li puguin donar l'amor que ell necessita. Sense amor no hi ha equilibri. Abans la Concha Velasco, comentant una altra cosa, deia que hi ha moltes persones que passen per la vida com maletes. Llavors, traslladant-ho a la conversa actual, hi ha persones, pot passar que hi hagi persones que passin per la vida com maletes i que no sàpiguen què és l'amor, ni donar l'amor, ni tot això, perquè, esclar, sembla mentida que si ho sàpigues no puguis donar. És possible que molta gent no sàpiga què és l'amor, no? Sí, és possible. Hi ha molta gent a la vida que no sap què és l'amor. Hi ha molta gent que no sap el que és l'amor. Això és possible. Això és clar, que aquest punt no l'hem tocat i crec que és bàsic, no? També. Sí. És a dir, precisament és allò que dèiem abans, no? Que perquè aquestes persones no n'han rebut, els serà molt difícil de poder-ne donar. Perquè no han tingut una escola d'amor, per dir-ho d'alguna manera. Aquests pares d'aquest nen de 3 anys segurament no ho fan per mal, que no l'estimen. Segurament no saben què és estimar-lo o no. No, potser aquests pares, per això li deia, potser aquests pares haurien de buscar, de recercar en la seva vida i replantejar-se què ha estat, i potser haurien d'estudiar i veure quina relació han tingut ells amb llurs pares i quin amor han rebut dels seus pares. Potser són un pare i una mare que han rebut tan poc que, mira, el cuiden però no li poden donar res més. Jo diria que moltes vegades no faria mai servir la paraula culpa dels pares, sinó que de vegades els fills pateixen a causa dels pares, que és molt diferent. Els pares també, ells han sofert i per això de vegades ho transmeten. Està clar que és important la presència dels pares pels fills i la seva personalitat i la seva forma de desenvolupar-se. Però exactament què representen els pares pels fills? Sí, mira, els pares representen moltes coses i molts pares queden entrampats en el rol de responsables auxiliars del cos del seu fill i per aquesta raó es creuen autoritzats a dirigir el seu desig. Els pares no han de conservar els seus fills sota la seva dependència, ni possessiva o moralista, i els fills no han de quedar mai empresonats en el desig dels seus pares, representants de Déus i de l'autoritat per un temps, el de la primera infantesa, quan aquests nanos eren físicament immadurs. Fixem-nos que jo estic dient representants que no Déu, i per un temps, no tota la vida. Doncs els pares, per al nen, representen Déu, no perquè ell sàpiga res de Déu, sinó senzillament perquè els pares són grans i ell és petit. I per al nen són el seu model adult, que ell pretén igualar. I a causa d'això, moltes vegades, el nen pot creure que el ser humà adult és el representant també del seu desig. I ho dic en el sentit obert de la paraula, no en el sentit de desig sexual, que sembla ser que hi ha persones que quan parlem de desig pensen que només és la paraula després sexual. El desig és quelcom més ampli. Quants adults encara ara van al metge acompanyats de la mare, de l'esposa, i a l'hora d'explicar què els passa, ho explica l'acompanyant. La dona, el marit, la mare. Com si el cos d'aquell home o aquella dona que pretén ser guarit no fos el seu cos, sinó que fos el cos de l'altre. Una última trucada aquest matí a Catalunya Ràdio. Hola, bon dia. Bon dia. Hola, què ens vol explicar? Hola. Saludar la senyora Ros, que porta l'apellido del meu marit. Que porta què? L'apellido del meu marit. Miri, quina casualitat. Moltes gràcies. Què més vol comentar? A veure, jo tinc un bailet de 21 anys i un altre de 19. El de 21 pues, té un caràcter que explica més, els companys, les coses així, i el de 19 se'l retreu molt. És
clar, és una edat que em sembla que també doncs, és molt maco saber els companys i així, amb els que van, no? Molts venen a casa, els conec, però després, clar, n'hi haurà uns quants que marxaran i, en fi, hi ha molta droga i moltes coses i a mi, esclar, això també a vegades me preocupa. Vull dir, esclar, és qüestió de caràcters, no? I me sembla que el petit ha pujat d'una manera com que el seu petit el volguéssim sempre petit. Sí. I vol ser ell, això ho comprenc. I el meu marit més aviat té aquesta manera de a veure què haurà fet el petit, ara que té cotxe, aviam que haurà marxat i sempre petit. Jo dic, mira, han de fer la seva vida. Però clar, estic luchant una mica entre, com tothom, entre els fills i el marit. I costa una mica això. Sí senyora, és molt difícil. I trobo que, doncs, pel que s'ha dit, és molt maco, molt interessant i hauria d'haver molt més programes d'això, perquè el més difícil del món per mi és ser pare. Haurien d'haver-hi escoles de pares, no li sembla? Haurien d'haver-hi escoles de pares. Sí. Perquè ser pares no ens n'ensenya ningú. La persona també és com és, però esclar, no és com anar a aprendre de dir, me'n vaig aprendre informàtica i em poso a l'oficina. Molt bé, senyora, li agraïm el seu comentari. Bon dia. De tota manera, Emília Rosa, a mi m'agradaria un dia fer un programa que parlessin els joves dels seus pares, no els fills de 25 o 30 que ja són madurs, o representa que són madurs, els altres fills una mica més petits, no?, que diguessin com veuen els seus pares. Sí, no? Sí, seria molt interessant. No és una hora gaire dient, no?, per aquesta edat, però ho podem intentar, ho podem intentar. Sí. Suposo que s'ha arribat a conclusions en el teu desenvolupament professional i després d'escoltar les persones que avui ens han parlat. Jo volia només fer una acotació a aquesta senyora que ha trucat ara fa un moment, i és això, no?, el fet de que molts pares encara romanen enganxats a llurs fills, encara que aquests estiguin casats. Els d'aquesta senyora no n'estan, però i passa moltes vegades que aquest enganxament dels fills cap als pares fa que moltes vegades els nois i les noies no puguin seguir el seu camí i s'han destrossat moltes vides perquè els pares no els hi han permès seguir el seu desig en quant a professió. Quants fills hi han que han desfet la seva vida perquè els pares no els hi han permès, doncs, no sé, ser actors, ser músics, o senzillament per no seguir la professió d'ells. I això és una pena molt gran. Digues. Llavors, el que et volia dir és que em demanaves que féssim aquí unes conclusions. I jo penso que quan les persones ens posem a pensar, quan tractem d'assumir un nou paper en la societat, molts no pensem. El que primer fem, perquè, mira, els humans d'entrada ens deixem portar per la llei del mínim esforç, és copiar. És fer el que veiem al voltant. És copiar el que hem fet a casa nostra. I ni tan sols ens plantegem que nosaltres podem fer-ho d'una altra manera, i potser molt millor que els nostres pares. I que, com dèiem la setmana passada, parlant de l'amor o de l'estimació, perquè sembla ser que la paraula amor, de vegades, segons qui, ho té associat a coses molt pecaminoses, doncs bé, parlant de l'amor al fill, la comprensió, l'enteniment del fill es fa, es practica, es construeix moment a moment, hora a hora, dia rere dia. No és quan tenen 15 anys que se'ls ha de començar a entendre, és des del moment que neixen. I aquesta construcció del fill, a poc, s'ha d'anar augmentant, l'hem d'anar perfeccionant i l'anem aprenent a mida que l'anem exercitant. L'amor dels pares al fill no es dona per suposat. No perquè una dona queda embarassada, no perquè un home està a punt de ser pare, ja se li dona per suposat que estimarà aquell fill, sinó que és un edifici que no para mai de construir-se i realment no s'acaba mai. Els fills s'estimen sempre, potser de diferent manera, perquè ells, a mesura que creixen, van canviant, i nosaltres també canviem. Però el que roman amb la història d'amor i enteniment, que és una relació, que hauria de ser una relació pares-fills, és l'amor en majúscula. La setmana que ve, més, no? Més. Continuarem parlant de coses d'aquestes. Emília Rosa ha tancat el programa d'avui, com cada diumenge al migdia.
Estefa Ballonrat, Glòria Cabanyes, Xavier Salvà, Josep Maria Batista, Leandre Terol, Albert Rubio i Adelina Castillejo. Treballarem un altre cop la setmana que ve per fer-vos companyia el dissabte i el diumenge al matí a Catalunya Ràdio, la Ràdio Nacional de Catalunya. Gràcies per haver-nos fet companyia i esperem que continueu sintonitzant aquesta emissora perquè s'acaba el Boulevard però continuen d'altres coses. Més programes les 24 hores del dia a Catalunya Ràdio.